Fa molt i molt i molt de temps, en un país molt llunyà, vivia una fetillera que tenia 3 fills. Els 3 germans s'estimaven moltíssim, però la fetillera no es fiava d'ells. Tenia por que li arrebatessin el seu poder. Per això va transformar el germà gran en una àliga, que com a àliga va haver d'anar a fer el niu en els cims més alts de les muntanyes. El germà mitjà el va transformar en una balena i com a balena va haver d'anar a viure a les profunditats de l'oceà. De tant en tant es podia veure sota el cel la silueta alada fent cercles i cercles. De tant en tant es podia veure sobre el mar un potent raig d'aigua a l'horitzó. El més petit de tots va fugir de casa. I caminant va sentir a parlar del Palau del Sol Daurat. Un palau governat per un bruixot que coneixia tots els encanteris i on hi havia la princesa més bonica del món, esperant que algú la desencantés. Així que va pensar que potser allà trobaria la manera de desencantar els seus germans. I va caminar, fins a arribar a un bosc on no s'hi distingia la nit del dia. I allà se li van apropar 2 gegants, que li van dir: ens estem barallant per aquest barret, però tots 2 som igual de forts. Diuen que l'home petit és més savi. Digue'ns, doncs, qui s'ha de quedar amb aquest barret? I el noi va pensar i va dir: aniré fins a aquell arbre d'allà baix i vosaltres vindreu corrents. El barret serà del més ràpid. El noi es va posar el barret i mentre caminava va pensar en el Palau del Sol Daurat, el bruixot i la princesa, i va pensar i va dir: tant de bo fos ja davant del Palau del Sol Daurat. I zas! De cop es va trobar davant de les portes del Palau del Sol Daurat, perquè aquell barret era un barret màgic que portava el qui se'l posés allà on volgués, només amb desitjar. Va entrar al palau, va recórrer totes les seves sales, fins que va arribar a una sala on hi havia una dona vella i arrugada amb la cabellera gris, i ell li va dir: sou vos la princesa més bonica del món? I ella va contestar: jo no sóc com tu em veus. Si mires aquest mirall, que diu sempre la veritat, veuràs la meva imatge real. El noi va mirar el mirall i va veure-hi la princesa més bonica que us pugueu imaginar. Una princesa que plorava la seva dissort. Com puc fer per ajudar-te, per desencantar-te? Has d'aconseguir presentar davant del bruixot la bola de cristall. I on és aquesta bola? La bola de cristall és amagada dins d'un ou foguer. L'ou foguer és amagat dins d'un ocell de foc. L'ocell de foc és a dins el gep d'un búfal salvatge. El búfal salvatge va abeurar-se cada dia a una font que hi ha al peu d'aquesta muntanya. Però pensa-t'ho bé, si vols anar i lluitar contra aquest búfal, pensa que hi ha perills que desconec, perquè molts són els que han anat, però ningú ha tornat per contar-ho. I el noi va dir: no tinc por, aniré a buscar la bola de cristall. I va caminar fins al peu de la muntanya. I allà va trobar, abeurant-se a la font, un búfal de banyes terribles que de seguida se li va acostar tot furiós. Però el noi es va tensar a una paret de roca, es va posar el barret i va dir: vull pujar al cim d'aquest rocam. Xas! De seguit va ser a dalt. El búfal va xocar contra la roca i va caure estès a terra, mort. Immediatament del gep d'aquell búfal va sortir un ocell de foc que va marxar volant pel cel. Enmig dels núvols, rebent una àliga, va anar a encalçar l'ocell del foc i el va anar amenaçant, picotejant, seguint i portant cap al mar. I tant el va assetjar
que l'ocell de foc va deixar anar el seu ou foguer abans d'arribar al mar. L'ou foguer va caure a sobre una cabana de pescadors, que de seguit va començar a treure fum i a treure flames. Al mateix instant, unes ones gegantines van aparèixer a la superfície del mar i van anar a batre contra la cabana i van apagar les flames i el foc. Enmig de les cendres va aparèixer l'ou foguer esparlat. I dins de l'ou foguer esparlat, la bola de cristall intacta. El noi va agafar la bola de cristall, es va posar el barret i va dir: vull anar davant del bruixot del Palau del Sol Daurat. Xas! De seguida hi va ser. Va presentar la bola al bruixot i el bruixot, en veure'l, va dir: el meu poder s'ha acabat. A partir d'ara, tu seràs el rei del Palau del Sol Daurat. I així va ser com es van trencar tots els encanteris. I el més petit de tots es va casar amb la princesa, que ara tornava a ser la més bonica del món als ulls de tothom. El germà gran es va transformar un altre cop, va recuperar la seva forma humana, però va conservar la vista de les àligues. I el germà mitjà va tornar a ser com abans, però conservant la memòria de les balenes. I diuen que tots van ser molt feliços.